El ministre Illa n'és un, l'altre és el conseller de Polítiques Digitals, Jordi Puigneró. Bon dia, senyor Puigneró. Molt bon dia. Miri, li faig la primera pregunta igual que li he fet a Salvador Illa, no? Els faig fer una mica de periodistes, eh? Quin és el seu titular? És a dir, vostè quan es va aixecar de la taula, què és el primer que va pensar? Bé, doncs, que és una primera reunió i que celebrem, en aquest cas, que el govern d'Espanya torni a la taula de diàleg, d'on no s'hauria d'haver aixecat mai, que va ser Pedralbes. Tothom coincideix, no sé si vostè coincidirà, en dir que ha estat una reunió cordial, franca, sincera, on ningú ha amagat les seves diferències i, clar, un cop aquestes diferències han quedat sobre la taula, la pregunta que ens fem els que no hi eren és quin marge hi ha d'acord entre un referèndum d'autodeterminació i una amnistia i un no i no a l'altra banda? El camí, per on es comença a transitar, senyor Puigneró? Doncs és molt senzill. Miri, nosaltres hem sigut i hem demanat sempre el sit and talk. Ahir vam fer el sit i ara ens toca fer el talk, o sigui, transformar aquesta taula de diàleg en una taula de negociació. I per poder avançar en aquesta negociació hem de poder saber quina és la proposta que posa l'Estat a sobre la taula. Encara no la sabem de moment, però s'han compromès a fer-ne en cadascun dels àmbits en els quals nosaltres hem plantejat aquesta taula de negociació. Ara el ministre Illa deia, quan jo li feia aquesta pregunta, agafant-me les paraules del president Torra, dient nosaltres el que voldríem és saber quina és la proposta de l'altra banda, ell deia, és a dir, no combregava amb aquest plantejament, deia, jo crec que la proposta l'hem de construir entre tots. Quina proposta es pot construir entre el govern català i espanyol? Les taules de negociació només poden començar o poden començar bé si podem saber quines són les posicions de sortida de cadascú. Nosaltres hem sigut molt francs i molt clars. Hem demanat en cadascuna de les temàtiques, per exemple, per resoldre el conflicte polític, nosaltres proposem exercir el dret a l'autodeterminació per poder solucionar, en aquest cas, la repressió que hi ha avui a Catalunya, per tant, que cessi la repressió, demanem una llei d'amnistia i demanem també garanties per aquesta taula. Demanem, per exemple, que hi hagi un mediador. Quines són les propostes que ens proposa l'estat espanyol en cadascun d'aquests àmbits? Molt bé, no estan d'acord amb que hi hagi un mediador. Què proposen ells? No estan d'acord amb que hi hagi o que exercim el dret a l'autodeterminació. Què proposen? Què proposen per aturar la repressió? A partir d'aquí, coneixent una miqueta el camp de joc en el que ens movem, coneixent quines són, per dir-ho així, el terreny en el qual ens hem de moure, serà més fàcil que podem començar a aproximar posicions si així es creu convenient. Clar, ahir quan vostès posaven, per exemple, l'amnistia sobre la taula, quina resposta hi havia? Bé, com dic, ahir va ser una primera presa de contacte entre les parts, molts no ens coneixíem personalment, i per tant ahir va ser sobretot el que hem dit, el sit, la part del sit d'aquest sit and talk. I evidentment on nosaltres vam poder exposar, i el president Torra va ser molt clar, quines eren o quin era el posicionament, en aquest cas, de la delegació catalana. Evidentment, també vam poder comentar cadascun dels aspectes de forma informal, esperant també que l'estat espanyol comenci a posar propostes sobre la taula que puguem debatre. El que sí vam convindre és que les propostes d'uns i altres serien debatudes, serien analitzades i que no hi hauria vetos de sortida. Per tant, en aquest sentit, la nostra visió de com ha de funcionar aquesta taula ha de ser amb aquesta filosofia. Per això hem acordat també que es celebraria una reunió cada mes, perquè nosaltres aquí, evidentment, no hem vingut a perdre el temps. Nosaltres volem resoldre el conflicte polític, que ve de molt enllà, i també volem que cessi ja d'una vegada la repressió a casa nostra. Segurament el que em va sortir segur és un calendari, vostè diu una reunió al mes aquí i allà, i es parla també de la constitució de delegacions de treball. Això vol dir que la delegació que vam veure ahir no serà sempre la mateixa, és a dir, que poden entrar i sortir membres depenent de quins són els temes a tractar en cada reunió? Vostè hi anirà sempre, no? Com serà això? No, a veure, el que tenim acordat és que hi haurà una comissió permanent, que és la que els membres que estàvem ahir presents, evidentment sense els presidents i vicepresidents, que aniran venint en funció també de cada moment i, a més, amb uns mínims d'assistència en aquest sentit, i la resta de membres, per part de la delegació catalana, som els que som.
per part de la delegació espanyola han de decidir, dels 8 que hi havia allà, doncs finalment quins seran els definitius. En tot cas, això és una decisió que els hi correspon a ells i que nosaltres, evidentment, respectarem. Ahir també van ser notícia les formes, no? L'arribada de les delegacions, les rebudes. Li dic perquè vostès estaven al cas que el protocol aniria així, els va sorprendre. Això són coses de protocol. Els equips de protocol havien treballat, van, jo crec, acordar les formes millors per començar o per recomençar aquest diàleg, i jo crec que, evidentment, l'estètica és important i he de dir que ens vam sentir ben acollits, va ser la trobada franca en aquest sentit i, per tant, res a dir en aquest sentit. És operativa una taula amb 16 persones, conseller? Ho dic perquè, a més, era una taula molt estreta. Jo, quan la vaig veure, vaig pensar, allò és aquells sopars que només pots parlar amb el del costat. L'important, ahir era per dir-ho així, la plenària, ara serà més reduïda, les que farem a partir d'ara, i en tot cas, l'important és si hi ha voluntat o no de voler solucionar el conflicte polític que viu el nostre país, que viu Catalunya amb Espanya des de ja fa alguns anys, i això és l'important d'aquesta taula. Nosaltres aquí no hem vingut a perdre el temps. Hi ha repressió encara, diguéssim, a casa nostra i, per tant, volem que tot això se solucioni. I perquè això pugui arribar a bon port, hem de conèixer què està disposat l'estat espanyol. Quan coneguem la seva proposta, quan tinguem més informació de la seva proposta, quan sapiguem com pretenen ells o com creuen que poden solucionar un problema que, evidentment, ja fa alguns anys que dura, doncs, evidentment, veurem si van de debò o no van de debò aquesta vegada. Una de les coses que sí que han assumit les dues parts, com a mínim està en el comunicat conjunt, és el concepte seguretat jurídica. La seguretat jurídica és la Constitució, senyor Puigneró? Nosaltres el que plantegem és que primer ha d'haver-hi una solució política i democràtica i que, quan això estigui acordat, trobar quina és la seguretat jurídica per donar-li resposta. Per tant, no comencem allò a la casa per la teulada. Per tant, aquí hem vingut a resoldre un conflicte polític de forma democràtica. I, per tant, la seguretat jurídica que ha de donar resposta a la possibilitat que aquesta solució política democràtica es pugui dur a terme, doncs vindrà determinada la seguretat jurídica per a aquesta solució, no a l'inversa. Per tant, s'ha de reformar la Constitució per poder donar un paraigua jurídic al que en pugui sortir d'aquesta taula, des del seu punt de vista, Això ja ho veurem. Això ara és molt aviat per poder avançar, diguéssim, quina serà la solució jurídica a l'acord polític i democràtic que puguem acordar, si n'arribem a algun al final, que és la nostra voluntat. Però, en tot cas, ara mateix hem d'anar amb molta cautela perquè ja hem vist al llarg de tots aquests anys quines les garanties que tenim a l'hora de negociar amb l'Estat. Per tant, hem de ser molt prudents. Nosaltres volem que funcioni, però també no som, en aquest sentit, no podem anar de forma innocent en aquesta taula de diàleg. Què la pot fer descarrilar? És que no volem que descarrili. El nostre objectiu és que arribi a bon port. Per tant, no ens posem ja pedres al davant només a sortida. Ahir va ser una primera reunió, crec que va ser una bona reunió, però és veritat que ahir, bàsicament, va ser la reunió de seure'ns, de dir-nos les coses, i a partir d'ara el que és important és que aquesta taula de diàleg es transformi en una taula de negociació. Si això no va per aquí, si això no és una taula de negociació, evidentment, el que no farem tampoc és eternitzar-nos en una taula que no ens porti enlloc. Aquest és, evidentment, el nostre objectiu. Ara bé, tenim molt clar que nosaltres volem hem vingut a resoldre el conflicte polític, no hem vingut a solucionar 44 punts sectorials en aquesta taula. Per això, quan es va plantejar això per part del govern d'Espanya ahir en la reunió, el que vam dir, escolta, ens semblen molt importants tots aquests punts i segurament són punts que ens poden ajudar a tenir més confiança mútua, perquè aquí hi ha una llista de greuges, un memorial de greuges molt important de fa molts anys, però són sectorials. Per tant, escolta, això derivem-ho a la taula bilateral Generalitat-Estat, que es va acordar que ja es constituís ben aviat i que, per tant, vagin en paral·lel, perquè la taula a la qual estàvem ahir era per resoldre el conflicte polític de fons.
Senyor Puigneró, li dic perquè hi ha coses que segurament no estan en mans de ningú que estigués ahir assegut a la taula. La Fiscalia ha demanat al Tribunal Suprem que no admeti el recurs del president Torra i que es faci efectiva la seva inhabilitació. Per això li deia, quan jo li preguntava què la pot fer descarrilar, també pensava en altres coses. Què passa amb aquesta taula si hi ha una inhabilitació immediata del president de la Generalitat, per exemple? Home, és evident que no ajuda. És evident que si es van produint elements de repressió, si l'Estat continua en una posició, com ha estat durant molts anys, de portar tot el que fem al Constitucional, si l'actitud de l'Estat en general no canvia envers Catalunya, doncs és evident que farà molt difícil aquesta taula. Ara, nosaltres de moment allà estem, asseguts, nosaltres no ens hem aixecat l'altra vegada. Vull recordar que en aquest cas el govern d'Espanya es va aixecar perquè li va fer por una manifestació en l'àmbit de quan estàvem reunits en les reunions de Pedralbes. Nosaltres vam mantenir-nos ferms allà i el nostre objectiu és mantenir-nos asseguts independentment del que vagi passant a fora. Ara bé, això condicionarà segurament aquesta taula, per tant, anirem veient com evolucionen els fets i aquí dependrà una miqueta de tots plegats de quin és l'avenç que pot anar tenint la taula en aquest sentit. No ens posem pedres allò abans de que passin i, per tant, no ens posem allò impediments de sortida. Ahir va ser un bon començament, però amb molta cautela i amb molta prudència per part nostra. Conseller Puigneró, Junts per Catalunya creu que ha de votar en contra del sostre de despesa que presentarà el govern al Congrés? Ho dic perquè és una votació que és aquest matí. Se'ns diu que ahir es va voler desvincular aquesta taula de pressupostos i d'altres qüestions. Però miri, se'ns fa una mica difícil, vist des de fora, desvincular-ho. Per tant, li pregunto, la votació que hi haurà avui al Congrés, el sentit del vot s'ha d'interpretar en clau del que va passar ahir a la Moncloa? Nosaltres no podem condicionar la resolució del conflicte polític a una votació avui pel sostre de despesa en una votació al Congrés de Diputats. Escolti, aquesta és una decisió que es prendrà, diguéssim, independentment del que estigui passant en aquests moments a la taula de diàleg. O és que el PSC es planteja votar coses en el Parlament de Catalunya en funció, no sé quines votacions hi pot haver en els propers dies al Parlament de Catalunya, no sé si els fan la mateixa pregunta en aquest sentit. No, escolti, són coses diferents, jo crec que aquesta és la negociació del pressupost anirà per una altra banda i en tot cas el grup parlamentari a Madrid té prou bon criteri com per decidir què li interessa més en aquest cas a Junts per Catalunya en aquest sentit respecte al pressupost que ha d'aprovar el govern d'Espanya en els propers mesos. En cap cas això condicionarà, per dir-ho així, almenys per part nostra, la mesa de diàleg. Escolti'm, senyor Puigneró, per acabar, i agraïm que ens hagi atès aquest matí, vostè hi va, òbviament, en aquesta taula, com a membre del govern català, però tampoc se li escapa unes quantes etiquetes més que se li han posat, com, per exemple, una persona de l'entorn de confiança de Carles Puigdemont, i vostè mateix tampoc es va descartar fa poques setmanes com a possible candidat a la presidència de la Generalitat. Li pesen aquestes etiquetes? Els que ens dediquem a la política, malauradament, ens hem d'acostumar que ens posin moltes etiquetes. En aquest sentit, avui hi ha moltes quinieles al voltant del futur del nostre espai. El que és important, i ara parlo de Junts per Catalunya, evidentment és que, en primer lloc, l'important és que ordenem el nostre espai. Hi haurà aquest any, en algun moment, unes eleccions al Parlament de Catalunya i, per tant, nosaltres hem d'estar preparats per afrontar aquestes eleccions. I això estem fent, preparar-nos per afrontar aquestes eleccions i estic convençut que aquest espai tan important pel país, un espai central del país, ho continuarà sent en els propers anys, perquè això, per solucionar el futur d'aquest país, per poder, diguéssim, avançar cap a on volem una majoria de catalans, serà imprescindible la participació de Junts per Catalunya en els propers mesos, en els propers anys. Suposo que li han traslladat a Carles Puigdemont com va anar aquesta taula. Què en diu ell? Escolti, ara en aquest cas no revelarem les converses internes que tenim nosaltres
en aquests moments respecte a la taula. En tot cas, això es va produir ahir al vespre. Com comprendrà, pràcticament no hem tingut temps encara de compartir el que significa l'estratègia, diguéssim, o negociadora respecte a la taula, que compartirem no només amb Carles Puigdemont, sinó, evidentment, amb els membres del govern, també amb les executives dels partits, i per tant això ho farem en els propers dies. La propera reunió no es fa fins d'aquí un mes, podríem dir, més o menys, i per tant tenim temps per avaluar com hem d'avançar en aquesta taula, quins han de ser els següents passos, i aquesta és una decisió que, evidentment, al nostre espai se la pren molt seriosament. Però per tenir una pista, creu que subscriuria bastant el que vostè ens acaba d'explicar? Insisteixo, tot això ho compartirem, evidentment, amb el president Puigdemont, però també amb les persones del nostre espai polític, que els propers dies ens asseurem i analitzarem exactament com va anar la primera reunió, els hi podrem traslladar a les persones que hem estat a dins quines han estat també les sensacions i també com veiem quins són els següents passos que hem de fer. No li puc avançar res més, senyora Heredia. D'acord. Jordi Puigneró, gràcies, com dèiem, mirant de trobar les sensacions també, per què no? Perquè en una primera trobada segurament les sensacions també tenen un pes important, sobretot si el que hi ha és voluntat, i sembla que com a mínim amb les dues persones que hem parlat, tant Salvador Illa com Jordi Puigneró, que aquestes reunions, que aquest diàleg continuï. Veurem per arribar on, això sí que no està escrit. Jordi Puigneró, gràcies i bon dia. Molt bon dia.